El govern de la Generalitat es mostra disposat a negociar amb els alcaldes de les Terres de l'Ebre el document final que ha de regular les construccions agrícoles, els coneguts com a masets. Després de la Comissió d'Urbanisme de dimecres, el delegat del govern a l'Ebre, Xavier Pallarès, va sortir al pas de les queixes d'alguns ajuntaments amb la proposta inicial, assegurant que escoltaran les seves opinions abans de l'aprovació definitiva. Això sí, hi haurà qüestions innegociables, com ara els metres quadrats de les construccions permeses. No podem permetre cases de 100 metres quadrats, perquè llavors fem un mal al territori i tampoc és el que la gent ens demanda. Insisteixo, és que en aquest document els 60 metres és el que la gent realment ens demanda, perquè la gent ens demanda, escolta, tindreu una casa d'eines, un petit lloc per poder deixar les eines del camp tal i qual, tindreu un lloc per poder, jo què sé, fer una rostida el diumenge si tinc ganes de fer-la, i tindré un lloc per poder anar al lavabo. És que, clar, estem parlant de coses bàsiques i elementals. No estem parlant, en cap cas, de fer una casa. Un cop iniciat el període d'exposició pública, els consells d'alcaldes del Baix Ebre i el Montsià ja han presentat al·legacions al pla. Per intentar arribar a un consens més ampli, aquest dijous estava prevista una reunió entre el director general d'Urbanisme i els presidents dels 4 consells comarcals. D'altra banda, Urbanisme va aprovar inicialment el projecte per construir un abocador en una antiga argilera del Pinell de Brai. Des d'Urbanisme, però, s'ha matisat que es tracta d'un tràmit legal que no implica que el projecte tiri endavant. El govern iniciem pròpiament el tràmit urbanístic. Com ho iniciem? Fent el que es diu aprovació inicial, que no vol dir que automàticament això tiri endavant, sinó senzillament vol dir que en el marc legal que tenim, un cop el document és complert, hem de fer l'aprovació inicial, treure exposició pública, demanar els informes a tots els organismes afectats, fer el seguiment del tema ambiental i sobretot també escoltar l'Ajuntament de Pinell de Brai. I és que el 2010 el Pinell de Brai es va mostrar en contra d'aquest abocador a través d'un referèndum. El mes de febrer passat, el Parlament va aprovar una proposta de resolució instant al govern de la Generalitat també a aparcar el projecte.